avui parlarem del viatge que van fer els alumnes de primer de batxiller al Camí de Santiago i anem a presentar als que estan així acompanyant-nos. Entre ells tenim a Nerea González, Andrea Barbera, Raquel Laskowski, Paula Banyuls i Marc Cardona, i el nostre director tècnic Miguel Ángel. Ens van aconsellar que gastarem sabates que ja havien gastat, no que siguin noves perquè si no ens faríem mal els peus, i normalment hi havia gent que gastava sabates de muntanya o les deportives normals que estaven acostumats a portar. I hi ha gent que per sort no va tenir ninguna bombolla, però hi ha altra gent que sí. Ens va acompanyar dos professors, Amparo i Vicent. Sobretot Amparo va ser una experiència molt xula en ella, ja que era molt graciosa i sempre estava en molt altre. Vicent, al igual que Amparo, també va fer el seu treball, de manera que m'ho passàvem de ell. La veritat és que sí, ja que els alumnes que van anar l'any passat a mi m'ho van recomanar que este any anara i jo també ho recomano, ja que és una experiència inolvidable i fas moltes amistats.